El Club Camp Cuiàs Golf de Sant Feliu de Llobregat va acollir la segona prova de l'edició 21 del Triangular Benjamí de Catalunya, en una jornada en què el temps no va posar les coses fàcils. Jugant als camps de par 3 facilita molt les coses pels més petits, ja que és una molt bona manera de començar, els motiva en els resultats i els ajuda a agafar més interès pel joc. El recorregut de Camp Cuiàs es prepara per una competició de benjamins, bàsicament posant fàcils les posicions de les banderes. Pel de més, és un camp que ja dona la mida per a aquests nanos. El dia va néixer ennuvolat i s'hi va mantenir fins al final de la jornada, en què fins i tot va començar a caure la pluja. Les consultes més freqüents dels nens en competició estan relacionades amb la possibilitat d'aliviar-se o bé per alguna obstrucció inamovible o per algun terreny en reparació. Bàsicament, aquests dos temes ocupen el 80% de les seves preguntes. Pel que fa a l'àmbit esportiu, els jugadors més joves de Catalunya van fer una nova demostració de talent, mantenint un molt bon nivell i protagonitzant una competició força entretinguda. Els pares en algunes ocasions acostumen a assumir el paper d'àrbitre, si bé, com que tots ells o molts d'ells tenen coneixement de golf i saben que l'àrbit és la persona professional que els pot ajudar, cada vegada més estan agafant la iniciativa de trucar a l'àrbitre perquè els vingui a ajudar i a donar el consell adequat en els seus fills o en aquest cas en els jugadors dels quals els hi fan de cadi. Em poso molt nerviós quan començo el primer forat. Tinc la pressió de tots els pares que em miren. Quan competeixo no em fico gaire nerviosa als primers tiros, però quan veig que ja han sortit bé, doncs ja em tranquil·litzo. Jo en els campionats importants crec que els tindrien que deixar sols per veure la seva capacitat. Jo crec que sí, que hi ha una sèrie de valors com la tolerància i la frustració, que en aquest esport és important, ajuda al respecte, ajuda a mantenir-se, a concentrar-se, jo crec que sí, que ajuda. A mi la part del joc que me diverteix més és els cops llargs. El que més m'agrada jugar a golf és patejar, conèixer amics i passar-m'ho bé. A mi el que més m'agrada és els cops difícils. Bé, el Nico va demostrar interès en jugar en el món del golf des de ben petit. Me'n recordo que ni tan sols caminava, que ja anàvem amb el cotxet passejant pel carrer i ja tenia un pal de golf. És a dir, que no podia haver tingut interès pel món del golf de més petit. L'esport del golf és un esport molt sa, en el qual es competeix amb molta esportivitat. S'aplaudeix sempre els cops bons i es fomenta molt l'amistat i el companyerisme entre tots els nens que participen. No hi ha mai ganes de que el contrari falli ni que surti perjudicat. Al revés, s'intenten ajudar entre tots els nens i això és una cosa molt bona dins d'aquest esport. La prova, que va comptar amb una gran afluència de jugadors i familiars, la va guanyar l'equip del PGA Golf de Catalunya, format per Dària Ponsdomènech i Sofia Pedrero, amb 52 punts. El
domini en la classificació hàndicap d'aquesta parella, única representant del PGA, va ser total, signant una magnífica actuació en aquesta competició disputada sota la modalitat Copa Canadà Stableford, en la qual es sumen els resultats Stableford de la parella. En aquesta competició per equips de nens i nenes fins a 10 anys es juga a 9 forats per parelles. La prova va comptar amb el suport de l'espònsor oficial de la Federació Catalana de Golf, Adidas Golf TaylorMade, i dels partners Kaiser Training, Aneto Natural, Coca-Cola i la Roca Village. Hi ha un ídol que de gran m'agradaria assemblar-me amb ell, que és el Jordan Spieth.